Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Avui parlarem de l'atur al Baix Montseny. Comencem? El diari L'Actualitat del Baix Montseny ja torna a ser els llocs habituals després de la parada d'agost i podem trobar les dades de l'atur d'aquest estiu a la comarca. Observarem que enguany no hem notat l'augment d'ofertes de treball relacionades amb el turisme d'estiu, ja que les dades de l'atur amb prou feines han baixat respecte al mes de juny. Baixem les dades. Al conjunt del Baix Montseny, l'atur ha baixat al juliol només un 0,21% respecte al mes de juny. La comarca no ha aprofitat la temporada turística per crear ocupació. A Sant Pere de Vilamajor, l'atur ha baixat un 1,69%, ja que el mes de juliol hi havia 5 persones menys aturades que el mes de juny. A Sant Antoni de Vilamajor, els números són discrets, però més positius, ja que l'atur ha baixat un 3,24%. El mes de juliol hi havia un total de 386 vilamajorins aturats. A Llinars del Vallès també s'ha reduït l'atur el mes de juliol, en aquest cas un 2,24%, i ha registrat un total de 777 llinasencs a l'atur. En canvi, a Cardedeu s'ha registrat males dades, ja que l'atur ha augmentat un 1,29%. 1.261 cardedeuencs es troben sense feina. Si comparem les dades d'aquest juliol amb les del juliol de l'any passat, els números al Baix Montseny no són gaire optimistes. Fa un any hi havia 306 parats menys, és a dir, un 4,43%. Si no millora l'economia, potser, a més de pluja, caldrà demanar feina al proper plec de Sant Elies. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.